back. Adiós, guapeta, com va tot? Hola, gente. Ja veus, per aquí casa, Anna netejant sobre net i Anna cosint mascaretes. Què hem de fer bona mida? Resulta que diuen que han de vindre una collada de collidors ara a la campanya de la fruita. I clar, entre ells i els sanitaris, doncs tot ajuda. Tot ajuda, Val. Mira, tu rai que saps fer anar la màquina de cosir. Jo no tinc ni idea. L'última vegada que la vaig fer anar, vaig acabar amb 7 punts a la mà. Calla, Rugo. Però mira aquests animalote. Però bueno, què són aquestes presses de trucar? Ara m'he adonat que tinc 8 guapats. Guantats, vull dir. Guajats. Whatsapps. Se diu Whatsapps. Això, missatges. I trucades perdudes, i lo buzón de vos a tope. Pues què és tanta insistència? I dic, ah, l'Antonieta, amb lo llesta que és, voldrà reservar hora a la perruqueria de la xiqueta. Que deu voler ser la primera en fer-se la permanent quan obrin, eh que sí? Sí. Això també, apunta'm a la llista d'espera que ja no m'aguanten les metges que em vaig fer fa un mes. I sembla que sí que tinc aquelles gitanes dels autos de xoc. Vinga, posa puntadeta, vas darrere de la Pepita, ets la segona. Ai, menos mal, perquè les altres peluqueries me tocaven la que feia 20 i pico. Però trucava per una altra cosa, que ja me n'he enterat del teu Ales, pobre. Amb lo jovenet que has dit, va, truca-la que l'animaràs una miqueta. De què m'has d'animar? Què li ha passat al meu amic? Que no està bé, però veig que ahir mateix ben com va deixar a pobre. Va vindre a buscar allà la pastisseria i veia com li queia el cabell a claves, mala cara, l'orella roja, sangrant, un desastre. En Giral marxava i veure una rojosa aquí al clatell i dic, psoriasis greu, alguna espècie de malaltia fulminant. I vaig dir, Francisco, aquest xiquet no arriba a casa. Com? No cal que li tornes lo canvi. Però tu què t'has pensat? El meu xiquet està bé, està fort com un roble. I no té res, eh? No té res. Pues les rojoses i les clapes les vaig veure i jo vaig anar. Ja. Bueno, allò és per una altra cosa. La Vanessa, la nena que obrirà ara la peluqueria després del confinament, està fent proves a casa i, bueno, està aprenent perruqueria per uns vídeos del YouTube. I prova amb sa germà, saps? Què? Bueno, doncs ara que ho dius, aquestes metges encara m'aguantaran un temps. Deixa passar altra gent, no cal que m'apuntes a la llista, filla. Hòstia, me criden, adeu, adeu. Ves ara, des de luego? Quina poca confiança, si és que no som res, i res és poc, i poc és menys encara. Mare, què vols que t'arrissa el cabell? No, pesada, que em deixarà.